Soc Maria Vicente, sòcia treballadora de Cerveses Lluna. Són cerveses artesanes, ecològiques, i les elaborem des de ja fa 15 anys, des de 2008, que va eixir la primera cervesa al mercat. Començarem a la Vall d'Albaida, a Agullent, però ja portem així des de 2016 en Alcoi, al carrer Barranc de Nallova 31. Com vos he comentat, les cerveses són ecològiques perquè tots els ingredients que fem servir provenen d'agricultura ecològica. Normalment, durant tot l'any, fem 4 varietats, entre les que es troba una rosa més suau, de 4,8 graus d'alcohol i un toc de llúpol, que la fa molt refrescant. Tenim la Lluna Bruna, que és una cervesa tostada de 5,2 graus d'alcohol, en un toc caramel i mel al final, un puntet d'amargor per acabar. Tenim una IPA, una India Pale Ale, de 6 graus i mig, en un toc més d'amargor i aroma llúpol. I la Happy Trip, que us la puc mostrar, que la tinc així, és una cervesa forta de 7,2 graus d'alcohol, però es diu així Happy Trip perquè enganya, perquè entra molt fàcil. És afruitada, té tocs així com de bresquilla i de més, i completa el nostre catàleg que fem tot l'any. Enguany, per commemorar el 15è aniversari, hem elaborat una sèrie de 5 cerveses diferents, d'estils diferents, amb un etiquetatge en el que ha participat una alumna de l'Escola d'Art d'Alcoi, que es diu Denise Llorens, i que ha fet un projecte magnífic i ha agradat moltíssim. On podeu trobar-les? Doncs actualment estan arribant als millors restaurants de València. Per exemple, si aneu al restaurant Contrapunto en la Ciutat de les Arts i les Ciències podeu trobar les nostres cerveses, i també a molts altres restaurants que confien en nosaltres, com per exemple el restaurant Sant Francesc d'ací d'Alcoi, Arrels, i altres que busquen un producte de qualitat i de proximitat. I també la podeu trobar a la plaça de dins, a molts pubs d'ací de la zona, i esperem que cada vegada més allà on aneu, que demaneu una lluna perquè nosaltres podem fer que arribi fins allà. I també tenim venda per la nostra tenda online, cerveseslluna.com. Allí, si ens feu la encomanda, vos la enviem a casa en 24-48 hores.